la millor manera de fer polítiques per a les persones sense llar és que les persones sense llar ens diguin com hem de fer aquestes polítiques. I crec que aquesta és una de les conclusions importants i que volem encarregar a la xarxa d'atenció a persones sense llar la detecció d'un grup de persones que puguin formar part d'un comitè d'experts en l'elaboració de les polítiques municipals per a persones sense llar. Entenem que el sense va molt més enllà de dormir al carrer. Una persona atesa amb un equipament pensat per atendre persones sense llar, continua sent una persona que no té una llar, no té, té un sostre però no té una llar, eh, però després hi ha multitud de categories, de situacions d'exclusió de, residencial que es consideren sense llarisme. No podem parlar del senselarisme com una política al marge de les polítiques d'habitatge. No? I en aquest sentit el fet de que la regidoria d'habitatge estigui dins de drets socials ens permet també generar moltes més sinergies. Una intervenció adreçada a solucionar problemes personals i després trobar una solució residencial és i valgui, valgui aquí el símil començar la casa per la teulada. Primer trobem una solució residencial i després acompanyem, la, la reconstrucció dels vincles socials.